Aquí és Albert. Oh, i tant, endavant. Albert, que et busquen? Hola. Tu què fas aquí al teatre? Doncs mira, jo aquí estic fent ara disseny de vestuari, que hi ha gent que també li diu figurinista, i en el fons és això, és agafar de les obres de teatre que es fan, és mirar quins intèrprets hi ha i llavors mirar com han d'anar vestits per fer els seus personatges. I què és aquest lloc? Aquí estem, ara mateix estem a la sastreria del Teatre Lliure. Jo quan treballo dissenyo a casa meva i faig els dibuixos de tot el disseny i tot això, però després quan ja venim al teatre és com la base d'operacions doncs aquí amb la gent que treballa, amb els tècnics del teatre que treballen a la part de vestuari, que es diuen sastres, venim aquí, llavors els ensenyo tot el projecte, mirem com el podem portar a terme perquè després hi ha unes qüestions que ells necessiten saber, doncs per exemple de com es rentarà la roba. Tu dissenyes tota la roba o a vegades la compres? Depèn del projecte. És una miqueta es fan les dues coses, perquè, per exemple, una samarreta blanca. Si necessitem una samarreta blanca, què surt més a compte? Comprar-la o dissenyar-la i fer-la fer? Comprar-la. La compro. Una samarreta blanca la compro. Però, per exemple, imaginem-nos que fem una cosa que és d'època o que és de fantasia. Clar, imaginem-nos que vull una capa de brillantons daurats i amb estrelles roses. Què faig? On la trobo? Llavors, clar, això ho dissenyem, quan tu tens els dissenys, tens els dibuixos, busques les teles i vas a un lloc on hi ha gent que són especialistes en cosir aquest tipus de cosa. I tu, quan eres petit, ja volies treballar en això? Clar, a mi m'agradava molt anar al teatre. I els meus pares em portaven a veure espectacles i després quan jo arribava a casa reproduïa tot el que havia vist amb coses que trobava per casa, doncs amb un cartró dels brics de llet o amb coses que podia trobar. I feia una altra vegada l'escenografia i els titelles i el vestuari amb coses que trobava per casa, o ho dibuixava, o tot això. I després, quan vaig ser més gran, llavors ja va arribar el moment d'estudiar, i llavors, mica en mica, vaig anar entrant cap aquí i vaig acabar estudiant per ser escenògraf i figurinista. Tu, quan eres petit, Sí? quina va ser la teva obra preferida que vas veure? La meva obra preferida va ser una d'un musical que es diu Flor de nit, però que jo, quan es va estrenar aquest musical, era molt petit, devia tenir 6 o 7 anys, o 8, i el veia en vídeo. El va gravar als meus avis, el va gravar de la tele, i me'l van donar. I és una cinta de vídeo que l'he vist milions de vegades. I m'agradava molt, sobretot, el vestuari d'aquell musical. I aquella cosa què és? Això d'aquí! Mira, això d'aquí són els figurins que li diem. Són els dibuixos que faig pel disseny de vestuari. Són dibuixos? Són dibuixos? Sí, mira. Aquests són del cine, de l'espectacle que s'estrenarà ara. I és una obra que passa en un cine als Estats Units. Veus, aquests dos van vestits d'acomodadors, i llavors tinc tots els dissenys de tots els personatges, de tots els vestuaris, i llavors comences a dibuixar-ho, i també és una manera de que ho puguis parlar amb la directora, els puguis ensenyar als actors i a l'actriu com aniran vestits, i així ells també saben com aniran i poden treballar en el seu personatge en funció de com aniran. Saben, per exemple, que portaran un polo. I llavors això és la manera que tinc jo de, quan comences a treballar, no? Busques idees, et documentes, mires, perquè això, per exemple, passa als Estats Units, doncs quin tipus de bambes porten? Quines marques porten en aquell lloc que passarà tot això? O ell sap que portarà una gorra. O sigui, depèn de l'obra, depèn del vestuari. I depèn de l'escena, depèn del vestuari. Clar, el vestuari és una cosa important, perquè pot modificar molt el personatge com està plantejat. I, de fet, de l'espectacle anterior que vam fer aquí al Lliure, aquests són es diu Le Congrés ne marche pas, i això és d'època. I clar, per exemple, aquí, les actrius havien de veure que anirien amb faldilles que s'arrosseguen, que ella portaria unes plomes al cap, saps? I això vam poder-se fer una mica una idea de com seria tot l'envolum de tot el que portarien. I llavors aquí, tot això que hi ha, tot això són les teles que portarien. Exacte. Són les teles que després van fer cosir el vestuari. Aquesta seria aquesta part. Exacte. I llavors ells, quan es posen a cosir, van mirant i diuen, vale, això és aquesta. Llavors la van a buscar de la pila, l'agafen i fan. Puc fer una altra pregunta? És una altra pregunta.
Si no estiguessin el teu ofici en el món del teatre, què passaria? Què passaria si no hi haguessin dissenyadors de vestuari? Què passaria? Home, despullats no anirien. Aniria amb roba. Anirien amb roba. La pregunta és qui triaria aquesta roba, no? Qui la triaria, la Depèn roba? del disseny... Ai, de la persona que ho porti. Clar, ho triaria la persona que ho porta, ho triaria el director. Jo crec que el més important del que estem dient és que al final algú decidiria quina roba porten. Sí. Per tant, la feina sí que existeix. Existiria, però no es diria com a professió. Ah, exacte, per això seria com... Jo crec que seria com fer trampes. Jo em sé posar la roba i decidir-me-la, però no sóc una professional. Perquè tu et decideixes cada dia com et vesteixes tu, com et sents, com et ve de gust, Sí. com et... Però això és un en salt, teatre... perquè d'alguna manera tu et vesteixes tu com a tu t'agrada. Però en teatre no vestim com a mi m'agrada, vestim com necessitem explicar els personatges. I això és una feina. I això és una cosa que es treballa i que s'especialitza. Et quedes les robes de les obres? No, en general no em deixen. Bueno, tampoc no m'hi cabrien a casa, però no. Bueno, aquí potser de racó alguna. Bueno, els teatres sí que les guarden, les coses. Els teatres guarden les peces de roba que es confeccionen. Potser si necessiten una que s'assembli molt. Per exemple, a vegades hi ha coses que les reciclem d'un espectacle a l'altre, i llavors sí que això va molt bé que hi hagi magatzems i que estiguin ben cuidats, i això se n'encarrega gent com la Montse. Tu has fet obra, quan has dissenyat per obres infantils? Sí, he fet teatre familiar, jo havia construït titelles, i de fet fa no gaire vaig fer un musical que es deia Bye Bye Monstre. L'he vist. L'has vist? Sí? I et va agradar? Molt. Sí? Doncs, saps que tenim aquí el vestuari que portava... És que no recordo no com recordo, es jo deia. recordo que el germà es deia Nil, la germana es deia Berta. Sí, Berta. Berta? Doncs la Berta. Vols que te l'ensenyi? Sí. Doncs anem a veure. Ara anem a mirar quina màscara hem tret, perquè no sé si era el porquet o el conill. A veure què hi ha. Ah, mira, doncs mira, és el porquet. Ah, Doncs mirem. sí. És tu mateixa. És el porquet de l'obra. És el porquet. Sí, és el real, el que sortia. Els que es van fer a l'obra. Sí, aquest és el que portava les actrius. Sí, mira, veus aquí uns adaptadors perquè els hi vagi bé el seu cap. Hi havia això per poder-ho lligar. I és el de veritat, el que es va fer servir, que va fer totes les funcions, aquest porquet. I aquí també hi ha, mira, la faldita que portava la Berta. Que tu vols provar? Sí. Sí? Doncs fem una cosa, et proposo un joc. Vale. Jo vaig a fora i et cronometro i ens imaginem que és un canvi ràpid. Vale. Com si tu haguessis entrat ara de l'escenari i a veure quanta estona tardem en que puguis tornar a sortir com si fossis la Berta. I juguem a veure què passa amb un canvi ràpid. Vale. Sí? Vaig a fora i Vale. et dic ja, i et cronometro. Vale. Vinga, fins ara. Preparada? Sí. Crono! Com ho portes? Ja estic. Ja estàs? Sí. A veure. Mare meva, queda prou bé, no? El vestuari de la Berta. Que t'hi sents bé de porquet? Sí? Sí. Doncs escolta, fem una cosa. Jo ara he d'anar al Llibre de Gràcia perquè he d'anar a acabar uns retocs d'unes coses que hem d'acabar de pintar d'una samarreta. Et deixo aquí, quan acabis el deixes dins la caixa, que l'hem mirat abans com es guardava, i ja tal qual, vale? Vale. Vinga, ens veiem. Fins la propera. Adéu. Monstre, bye, bye, bye. Ens volem acomiadar cantant.